enginyers, que tenim la nostra seu d'assajos en aquest edifici, en la Casa del Mar, tenim el goig de fer el nostre concert de Nadal, aquest magnífic auditori, i esperem que us agradi. Volem donar les gràcies a la Casa del Mar, a la seva directora, als seus col·laboradors, el Germán i l'Héctor, al servei de neteja, al servei de vigilància, que tenen molta paciència amb nosaltres. El programa que tenim avui, la primera part seran unes cançons italianes, del repertori que portem aquest any, i de la segona part seran ja nadales de sempre. En el programa no consta que Eno Sole Mio cantarà una solista, una soprano solista, que és la Miracle Pujol, i en la cançó de Bressol, que és una de les nadales, cantarà la Montse Borrull. El nostre director és en Jordi Marín, però tenim la sort de tenir també un segon director, que és en Jesús Cruixent, que va ser director fundador i que també ens dirigirà unes peces. Espero que us agradi. Thank you.
Bé, moltes gràcies. Hem acabat aquesta primera part d'Italianes amb aquesta cançó que ens anem a Gondoliera, que ens portava cap a Venècia. I ara seguirem amb tot un recull de Nadales, perquè ja estem ben entrats quasi al Nadal. I bueno, ja ens queda una solista que encara cantarà i alguna sorpresa més que anireu veient. Bueno, aquestes cançons suposo que ja totes les coneixereu i les podeu seguir en el programa. Moltes gràcies.
Gràcies.
aplaudiments. No està en programa, però farem un altre Nadal, el noi de la mare. Felicitat, en Jesús Cruixent.